Emi! Bueno, ara d'aquí hem almorzat a Can Petit. Bon dia. I anem a fer per aquí una volteta. Ok? Vale. Bon dia. A l'esquerra. Molt bé, bon dia, gràcies. Siento que ha llegado la hora y dentro de un momento ya no estarás aquí. Quiero decirte, te lo digo. Bon dia. Bon dia. Mira, Pepe. Dona! Estàs aquí? Cuando la tarde las niegues serenas en las sombras. Te va a perder. Bon dia. Bon profit. Siento que ha llegado la hora, que dentro de un momento estem a 18 graus, noia. Bon dia. Esquerra. Home, aquí mateix. Aquí és la de la Fuente. Ara entrarem aquí al d'allò. Bon dia, merci. Bon dia. Bon dia. Vas bé?
te quiero. A veure si ho deixem tot. Va, aquí entrem ja, diguéssim, els plans de Montvilà cap al torrent de la Batzuca. Ok? Va, avui està això una mica tremaliat, que no puja el sol ni a dir-nos. Oh, cap problema, de moment. Bona! Esquerra. Bon dia. Bon dia. Hola. Cap a la dreta. Tot bé, Maribel? Bon dia. Wow. Va. Ei, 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 ei. Bon dia. Bon dia. Cap a la dreta. Una mica de tècnica. Pujada forta, Maribel.
Pujada forta. Vinga. Ah, sí. Ui, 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 hòstia.